L'Ajuntament de Ripoll ha decidit facilitar el pagament de taxes a les empreses arrel de les afectacions econòmiques que està provocant el coronavirus. Per tant, empreses, comerciants i professionals podran aplaçar o fraccionar el pagament de l'IBI sense interessos i pagar-lo més còmodament durant aquest 2020. La taxa d'escombraries a empreses també es prorroga i hi haurà temps per pagar-la fins al setembre. L'únic que estem fent és, d'alguna manera, en quant a l'IBI, que és un impost doncs, que dintre de tot és el que sol pujar més, aquest es pugui, de prèvia de sol·licitud de la persona interessada, li plaçarem amb les condicions doncs, que vagin millor, tant pot ser doncs, fraccionat en mesos o plaçar fins al mes de desembre de 2020, sense cap mena d'interès. I en quant a les deixalles, el que farem la taxa d'escombraries doncs, és, en vez de pagar-la el dia 30 de juny, la podran pagar fins al 15 de setembre. Tota empresa interessada en canviar el mètode de pagament de l'IBI ha d'adreçar-se al Servei de Recaptació del Consell Comarcal per tal d'emplenar el formulari. Des de l'Ajuntament també s'està pendent de les ajudes que puguin arribar des dels governs. Estem esperant doncs, que surtin publicades tot, tant a nivell estatal com de la Generalitat totes les ajudes que puguin haver-hi doncs, per possible gent afectada. Tant punt estigui publicat, el que sí que farem seran notes informatives perquè tothom estigui enterat de totes les possibilitats que tingui doncs, per poder sufragar doncs, les seves respectives pèrdues o que tinguin en els seus negocis. I a nivell municipal l'únic que podíem fer és els impostos que realment paguen, doncs d'alguna manera doncs, intentar que sigui el més lleu possible i aliviar-los. Una mesura més per pal·liar els efectes de l'expansió del virus.